Secretari, apunta'm a l'orella. El Tomàs? Què és Sitges? Fulleu. Del carnaval, del carnaval. Bé, jo espero que aquests dies la gent s'ho passi el millor possible. Aquests dies són uns dies per disfrutar, uns dies perquè la gent s'aïlli dels problemes que ha tingut durant tot l'any i que disfruti el màxim possible. Això ha d'existir. És com una amanida sense el vinagre, vull dir. Vilanova necessita aquest vinagre per subsistir, perquè la gent té ganes de rajar, de parlar de tot i de criticar per criticar. Per tant, jo crec que això s'ha de potenciar. Bé, la conya carnavalera té un sentit. El fet de criticar durant tot l'any és poca feina que té la gent. Vull dir, la gent que es connecta, pica quatre coses i raja, és perquè suposo que per temps de crisi deu estar a l'atur. I tant, si no, de què sortirien aquests sermons? Vull dir, vaig acompanyat sempre del meu secretari, que és qui m'ajuda, i entre ell i jo anem treballant i anem fent els sermons de cada any. Del carnaval. I tant, si no, no estaria aquí assegut. Del carnaval, del carnaval, del carnaval, del carnaval. El Tomàs? Del carnaval, és tropical. Jo crec que és molt bo que Vilanova Digital treballi de la manera que treballa i que doni l'oportunitat d'informar dia a dia del que passa a Vilanova i a la comarca. Té comentaristes? Jo crec que és un problema que tenim a Vilanova i que no saben els polítics com solucionar-lo. Jo no puc regnar més de 4 dies. Bé, millor no fer comentaris, però jo crec que aquesta gent ja fa prou amb el que fa i bé, com tothom, al principi ens semblen bons, però després acaben tots. Qui lo sap? Ningú sap el que pot passar després d'unes eleccions i si haig de tornar a venir, tornaré a venir. Del carnaval, del carnaval, del carnaval, del carnaval, del carnaval. Sitges? Què és Sitges? Vilanovins, vilanovines, gasteu, gasteu, gasteu i fulleu, que aquest és el Carnaval de Vilanova. Visca el Carnaval de Vilanova i la Geltrú! Visca!